Molt bona tarda, benvinguts al Connecta Lleida Pirineus. Avui començarem el programa des d'una de les cites empresarials més importants de tota la província de Lleida, des de la trobada empresarial al Pirineu. Tot seguit, avui també els parlarem de casos d'èxit, però en aquest cas esportius, amb l'ascens del Club Hoquei Mollerussa. I acabarem el programa des de Lleida per parlar-los d'una col·lecció de joguines que segurament molts voldrien tenir a casa. Comencem! El Club Hoquei Mollerussa és equip de Primera Nacional, una fita històrica, però que ja és el tercer ascens consecutiu. En uns minuts en parlem amb els seus protagonistes al Connecta Lleida Pirineus. La Seu d'Urgell acull entre avui i demà la trobada empresarial al Pirineu, que aquest any bat rècords de participació amb més de 700 assistents. Avui parlarem amb alguns d'aquests participants que treballen en l'àmbit del Pirineu i de Lleida i també sabrem quines seran les qüestions que centraran l'esdeveniment. Avui ha arrencat a la Seu d'Urgell una nova edició de la trobada empresarial al Pirineu, una cita destacada entre el sector empresarial d'arreu del territori que durant dos dies servirà per debatre i intercanviar visions sobre l'economia i les perspectives de negoci. Per saber com ha començat l'esdeveniment i què s'hi tractarà, tenim allà l'Eva i el Jofre. Jofre, una inauguració que s'ha fet fa unes poques hores. Què s'ha dit en els discursos inaugurals? Hola, bona tarda, Judit. Exactament, ha sigut aquest migdia aquests discursos inaugurals que han anat a càrrec en primer lloc del president de la Generalitat, Pere Aragonès, que ha parlat tant de la situació econòmica com política. En clau econòmica ha destacat el bon ritme de l'economia catalana aquest primer semestre del 2023 i en clau política també s'ha referit a aquestes futures eleccions properes, de fet, generals, i ha dit que no han de fer perillar les inversions compromeses de l'Estat al territori, com en aquest cas ha fet referència a la Nacional 260. D'altra banda, també ha intervingut el president de l'esdeveniment, Josep Cerveto, que ha parlat també d'aquest doble objectiu que té la trobada, que és un, d'una banda, fer xarxa entre empresaris, i de l'altra, també tractar qüestions d'actualitat econòmica. Ha posat també en relleu que aquest any la participació ha superat els 700 assistents, i és una xifra rècord, ha dit, i també l'augment del nombre d'espònsors. Sobre les qüestions que es tractaran en aquesta trobada, hi ha fet referència, també sempre parlant del vincle que tenen amb el moment actual. Fa dos anys es va tractar de resiliència empresarial, l'any passat d'innovació i sostenibilitat i aquest any de lideratge. Així ens ho explicava. Totalment, totalment. La primera és lideratge, que és la capacitat o habilitat dels empresaris o directius d'influir en la forma de ser dels seus equips. El segon és el talent, no? I parlem d'identificació, de retenció, de motivació o de totes aquelles receptes que fan que se pugui potenciar el talent dins de les organitzacions, i després també volem que es parli de valentia, que és aquesta capacitat dels empresaris d'arriscar el seu patrimoni per aconseguir projectes empresarials exitosos. I un tercer objectiu d'aquesta trobada també és explicar casos d'èxit empresarial. És el que s'està tenint lloc ara mateix, aquesta xerrada protagonitzada per empresaris tant de Lleida com del Pirineu. Ara està parlant Joel Castanyer, que és el responsable del restaurant La Boscana de Bellvís, i parlaran també a continuació empresaris vinculats amb el món de l'alimentació, en aquest cas de les tòfones i bolets, també dels esports d'aventura i, per últim, de l'àmbit de la comercialització i la producció de farines. Amb aquests quatre empresaris hem pogut parlar nosaltres just abans d'aquesta sessió. Joel, en el teu cas, una mica quina importància té assistir a una trobada com aquesta, com a empresari, en el teu cas del sector de la restauració, i una mica què vens a exposar aquí avui? Bueno, em fa molta il·lusió venir, la veritat és que donar a conèixer al final el que fa una casa pues sempre és maco, i jo com a cuiner pues em fa molta il·lusió explicar el que cuinem a La Boscana. Llavors venim a explicar una mica, bueno, parlarem una mica dels orígens i el que estem ara focalitzats, que estem cuinant, intentant cuinar la fruita de Lleida. Estem al Pla d'Urgell, rodejats de fruita, poma, pera, pressic, cireres, figues, i llavors cuinem això, estem cuinant, portant la fruita, no sol al món dolç, que normalment està relegat a les postres, sinó com a producte principal del món salat, amb un menú degustació d'una estrella Michelin. És portar la fruita a l'alta gastronomia, no? Que és un producte humil,
pues, passar amb un menú de no tan humil de preu i de molta qualitat, perquè al final pensem que pot tindre el mateix valor una poma o un préssec o una nectarina que una gamba de Palamós o una trufa del Piemonte, o al final es tracta de cuinar-ho amb enginy i ficar-ho amb un molt bon nivell. Parlaves de trufes, tenim també aquí el Jordi, en aquest cas d'aquest altre sector, també vinculat a l'alimentació. Una mica, en el vostre cas, què us preocupa com a empresa en aquests moments? Quina és la preocupació principal? No, la preocupació principal és tenir una empresa organitzada, que la gent, els treballadors siguin feliços, tenir clients feliços, proveïdors feliços i seguir endavant. I de la conjuntura econòmica, alguna dificultat que heu d'afrontar amb més intensitat recentment? No, a curt plaç l'empresa va bé, podem afrontar inversions per reorganitzar-nos, tirar endavant l'empresa, i ara mateix no tenim una preocupació per la conjuntura econòmica. Has de pensar que des d'una empresa que té 40 anys d'història has de mirar les coses a llarg plaç. Pot vindre una recessió, jo vaig començar a treballar l'any 2008 en plena recessió i això ja no em fa por, vull dir, estic acostumat a no queixar-me. Si bé, vindrà i va, passarem i ens adaptarem i continuarem. El fet que treballeu en aquest sector, el de comercialització amb bolets, és un cas una mica particular, que també és un mercat que no hi ha molts agents, això també és un avantatge, o no, hi ha molta competència? Bé, més que dir que hi ha pocs agents, el que hi ha és poc coneixement del mercat. O sigui, nosaltres tenim presentacions i coses que fem en comú i a Espanya hi ha més de 100 empreses i a nivell mundial n'hi ha milers d'empreses. L'únic que potser els nostres competidors no estan davant de casa nostra. Potser els nostres competidors estan a França, Itàlia, Estats Units i per tant la visió d'un particular des d'aquí pot semblar que estem sols, però en cap cas estem sols. Hi ha moltes empreses i hi ha molta competència. Gràcies, Jordi, també per situar-nos una mica en aquest sector. Tenim aquí també el Lluís i l'Alot. Preguntar-vos, en els vostres casos, quin creieu que és el repte principal que haureu d'afrontar en el següent any com a empresaris? El segon any, no sé què vols dir. No, el proper any, com a empresaris, quin és el repte principal que creieu que haureu d'afrontar? Comencem amb el Lluís, en aquest cas al sector dels esports d'aventura. Bueno, jo crec que un dels reptes principals que tenim totes les empreses és la integració digital i el aconseguir que els nostres productes d'alguna manera siguin molt visibles, i per fer-los visibles avui hi ha una eina que es diu internet, no? Llavors jo crec que els que siguem bons en el proper any o en els propers anys en fer això podrem sortir més fàcil endavant que si ens quedem amb models una mica més arcaics. No? I en el vostre cas? En el nostre cas, clar, com que no anem al client final, per si nosaltres anem a forners i demés, el que sí és anar traient coses noves, que és el que hem estat fins ara. O sigui, fer la qualitat, perquè clar, el que nosaltres fem és una commodity, llavors hi ha d'haver algú que la processi, doncs és oferir el que hem fet fins ara, o intentem fer, és un bon producte i també una manera de treballar-ho per treure un molt bon producte pel producte final. Una trobada empresarial que continuarà demà amb diferents conferències, entre elles una dedicada a les startups i a la intel·ligència artificial, que és un dels reptes de futur que es plantegen, també a la situació macroeconòmica. En aquest cas intervindrà José Manuel Páramo, que és exmembre del Comitè Executiu del Banc Central Europeu, i clausurarà finalment aquesta 34a trobada empresarial al Pirineu el ministre de Cultura del Govern espanyol, Miquel Iceta. Moltes gràcies, Jofre, per haver-nos explicat com ha anat aquesta primera jornada i també per apropar-nos a aquests casos d'èxit empresarial. Moltes gràcies. I ara és moment d'atensar-nos a la redacció de Lleida Televisió per escoltar les notícies més destacades de la jornada d'avui. Molt bona tarda, Eva. Salutacions, avui expliquem què s'ha de fer per poder demanar la baixa quan es pateix el que s'anomena regla dolorosa. A partir d'aquest mes de juny, les dones que ho pateixen ja poden demanar la baixa laboral. L'ha de donar el metge de capçalera, el de família, però no s'hi pot acollir tothom. També farem un seguiment de la rave d'Ivars de Noguera, com es va actuar i per què, i de les demandes també en aquest sentit dels sindicats dels Mossos d'Esquadra. I parlarem amb la Federació d'Hostaleria per veure per què falta mà d'obra. En esports, us explicarem que el Lleida Esportiu i Àngel Viadero han arribat a un acord i el tècnic continuarà a la banqueta blava la temporada vinent.
I després d'una temporada brillant i amb la victòria de la Lliga per primera vegada a la història, el Club Hoquei Mollerussa jugarà a Primera Nacional Catalana. Amb aquest ascens, el club afronta una nova etapa amb la professionalització i els seus nous reptes de futur. Per parlar amb els responsables d'aquests èxits i dels que de ben segur vindran, el Miquel i el Nil ja són al pavelló de Mollerussa. Molt bona tarda, Nil. A veure, explica'ns. Molt bona tarda, Judit. Doncs sí, aquesta ha sigut una temporada brillant, aquesta ha sigut una temporada històrica per al Mollerussa, però és que ja en van tres. És que aquest és el tercer ascens consecutiu i en parlarem amb els seus protagonistes. Ens acompanya l'Edu, el capità de l'equip. Bueno, és com ha sigut aquest tercer ascens? Bueno, realment és increïble, ha sigut un somni. Després de dos ascensos seguits, aquest any sembla que la idea era consolidar la categoria aquí Primera Catalana i ens trobem que amb 9 mesos després, que és el que dura la temporada, tornem a pujar. Ara hi ha la màxima categoria aquí a nivell de Catalunya i realment amb moltes ganes de lo que ve per davant. Quines són les claus de l'èxit per aconseguir aquestes 3 temporades que són de 10, no? Perquè aconseguir guanyar la Lliga les 3 temporades vol dir fer-ho perfecte. Sí, sí, realment les 2 temporades anteriors hem guanyat directament la Lliga. Aquesta hem pujat a través de play-off, però a la final de play-off guanyant també 5-0 amb solvència. I bueno, és una suma de moltes coses. El treball a pista, però també treball fora de pista amb la gent que ens ajuda, la Junta, l'afició també que ha seguit cada any segueix més els partits i realment això és el que ens dona força per seguir endavant. Us esperàveu aconseguir aquest nivell? Ara esteu a Primera Nacional, que és un nivell que no havia aconseguit mai el Mollerussa amb els 40 anys d'història. Bueno, ara el que ve per davant ja és terreny desconegut i esperem que primer ho agafem amb moltes ganes, la nova junta també, tots, dintre i fora, i seguirem siguent la pinya que hem sigut, la gran família que és aquest club, per intentar-lo fer créixer i que no s'acabi aquí, que segueixin els èxits. Això ha de ser un punt de partida, no el punt final. L'equip, a més, està format majoritàriament per gent de la base del Mollerussa, no? Explica'ns una mica això com va. Bueno, aquest any amb el júnior també hem quedat quarts de Catalunya. No volien ser menys que nosaltres i tal com nosaltres hem pujat 3 anys seguits de categoria, ells han aconseguit 3 campions de Catalunya seguits també. Vull dir, ens estan seguint els passos i realment tant els jugadors que van pujant de base com aquests que estan més formats també amb etapa júnior estan donant un nivell molt alt i ara ja estan entrant directament amb nosaltres com un més de l'equip. I jo com el seu entrenador aquesta temporada també estic molt orgullós d'ells. Comença una nova era, això és de ben segur, i nous reptes per la Junta, que és una Junta que realment acaba d'arribar ara amb una presidenta, que és la primera vegada que hi ha una presidenta al club de Mollerussa, no? Com plantegeu aquest futur? Bueno, la veritat és molt contents d'haver assumit aquesta nova Junta amb aquest nou repte, molt important, com ha dit l'Edu. La idea és continuar amb la mateixa tendència de la Junta d'abans. Aquí som un club petit, que estem creixent, ens estem adaptant a les noves necessitats, i la idea és continuar amb la mateixa capacitat de treball que portava la junta anterior. Al final ha sigut un relleu, no ha sigut un canvi de junta, sinó que ha sigut una mateixa junta, però amb un canvi de presidència. En aquest cas l'he assumit jo, però la idea és continuar com fins ara, treballant i donant suport als nostres jugadors. Quines són les claus, quins són els pilars del Club Hoquei Mollerussa? Doncs al final és tindre una bona base, una bona base a nivell ja de nens petits, d'escoleta i els primers equips, poder mantenir totes les categories del club, des de les més petites fins a les més grans, per poder tindre una cantera de jugadors que arribin al primer equip. I la idea també és que de petits comencin a jugar amb la mateixa línia de treball, amb la mateixa línia esportiva que quan siguin grans. Llavors és molt més fàcil que l'adaptació d'aquests jugadors que van pujant, ja coneguin la manera de jugar del club i és més fàcil doncs, que s'adaptin. Però la idea és això, tenir una cantera aquí de gent de Mollerussa, que és també del que estem orgullosos, perquè el primer equip està format gairebé tot per jugadors que han crescut aquí, per jugadors del Mollerussa. Ara toca pensar en la professionalització i per això heu fet canvis, no? Sí, sí, la veritat és que a mesura que vas creixent i vas arribant a categories superiors que no hi havia, una mica desconegudes, doncs t'has d'anar professionalitzant una mica i agafant doncs, un entrenador o direcció tècniques doncs, que sabien per en quina línia esportiva doncs, tirar i doncs, una mica més professional, tot, la veritat és que sí. Una de les peces claus d'aquest canvi, d'aquests nous reptes que venen per endavant, és la peça del mar.
Marc, que serà el futur director i entrenador del primer equip del Mollerussa. Bona tarda. Molt bona tarda. Quins són els reptes del Mollerussa l'any que ve? Perquè estem en una categoria que no havien assolit mai. Bueno, jo crec que el primer objectiu és mantenir la categoria, no? Sempre que puges de categoria, el més important és mantenir-ho. Sí? A partir d'aquí, jo crec que s'ha enfocat tots els objectius a seguir fent una bona feina, sí? Que s'està fent al club, i d'aquí aquests tres ascensos, agafar tot el bé que ho estan fent, intentar-ho millorar, i entre tots, sí? Equip tècnic, equip directiu i afició, aconseguir aquest primer objectiu. S'ha de tenir en compte que la Lliga l'any que ve és una mica més complicat del que sembla, sí? Ja que hi ha una lliga que mitja lliga juga en un play-out i una mitja lliga que juga un play-off d'ascens. Sí? No és com aquest any que només en baixen tres i tot l'altre es mantenen, sinó que és molt més complicat. Llavors, l'objectiu jo crec que ha de ser mantenir-se. En un espai molt reduït, en un territori molt reduït, tenim tres equips molt importants, el Lleida Llista Blava, l'Alpicat i ara el Mollerussa. Això beneficia, és contraproduent per un espai com l'hoquei? Bueno, jo crec que això beneficia, no? És a dir, que hi hagi clubs tan a prop que estiguin treballant tan bé, vale? Fa que tothom tingui més ganes i més il·lusió de seguir treballant així de bé o millorant. Això vol dir que els clubs es vagin professionalitzant, no? Com és el cas del Mollerussa, i altres clubs com el Llista Blava, que ja ho està, o l'Alpicat, que també ho està. Així que està molt bé que aquesta professionalització també arribi també en l'àmbit femení, no? Com actualment estem veient, no? Com clubs com el Vilassana, com l'Alpicat, el Llista, que també comença a tenir alguna cosa, i sobretot aquí a Mollerussa, no? Que també tenim moltes nenes i que en mica aniran augmentant el seu nivell i aniran ascendint a categories superiors. I això és fantàstic. Què està passant aquí al Pla d'Urgell en termes de l'hoquei? Sembla que sigui un fenomen i creixent i que no tingui aturador. Bueno, jo crec que al final, no, és un esport una mica minoritari, però que molt arrelat, crec, al nostre territori. Sí que és veritat que hi ha fenòmens com en cas algun club de voltant, no, que estan anant molt bé i fa que les nenes que veuen a casa hockey diuen, bueno, però jo també vull, no, veure això. I en aquesta manera fa que una cosa vagi augmentant, sí. Perfecte, doncs aquest és el moment dolç que està vivint el Club Hoquei Mollerussa, que amb aquests 40 anys d'història per primera vegada ha aconseguit ascendir a Primera Nacional Catalana i que esperen continuar-hi molts més anys i molt més endavant. Moltes gràcies, Nil, per explicar-nos aquesta història d'èxit des de Mollerussa, que en siguin molts més. I ara és moment, com és habitual, d'endinsar-nos en una recomanació literària. Avui és el torn de l'escriptora i llibretera Merche Paris. Hola, jo us recomano Pardaleta, una novel·la gràfica de Joana Estrela, traduïda per Àlex Tarradellas. Es tracta d'una novel·la gràfica que parla de l'adolescència i de tots els canvis que aquesta etapa vital implica, que poden ser canvis a vegades meravellosos, però a vegades també confusos o bé fins i tot una mica tortuosos. Està protagonitzada per la Raquel i la Pardaleta, dues noies que inicien una història de coneixença i de descobriment mutu. És un llibre que traspua sensibilitat en cadascuna de les seves pàgines, tant a nivell gràfic com a nivell de contingut de text. Des d'aquí, des del Genet Blau, el recomanem amb moltes ganes. Està publicat per Meraki, recordeu el nom de Meraki, una editorial que segur que ens sentirem a parlar, i nosaltres diríem que seria a partir de 12 anys. Gràcies. I avui acabarem el programa fent un viatge al passat per descobrir una important col·lecció de joguines que més d'un segurament deixarà captivat, i és aquí, a Lleida. El Manel Gigó conserva fins a 3.000 peces provenents en gran part de l'emblemàtica botiga lleidatana Lo Baratillo, i les més antigues que conserva daten l'any 1900. Tot seguit ens endinsem una mica més en aquesta col·lecció amb el següent reportatge. Aquesta col·lecció de joguines s'inicia perquè no es perdi un record d'un espai que estava al centre del carrer Major de Lleida. Aquest espai era, als ulls d'un infant, per dir-ho d'alguna manera, era un espai màgic, era com un edifici que estava fet de joguines. Situem als anys 50 o 40, que és com va començar, podríem dir, amb força
aquest espai, doncs no teníem els al·licients que avui dia tenim, com és televisió, mòbils i tal. I, clar, tots nosaltres, per veure alguna cosa, teníem que sortir al carrer. Com hem dit, doncs ens trobàvem en un edifici fet de joguines que tenia so, tenia llum i tenia moviment. Quan encara era una època que el plàstic... Als anys 80, aquest edifici desapareix. Clar, un referent important de Lleida i que va tindre tanta repercussió, que desaparegui i no passi res, clar, te dona la sensació que dius alguna cosa s'hauria de fer. I al moment de recuperar i fer la restauració de l'edifici va aparèixer algo molt important per mi, almenys, no? Que van ser els famosos pianets que van estar dècades al carrer i que jo diria que tenen l'ADN de moltes generacions de Lleida. Estaven per tirar, lògicament, pues, els responsables de l'edifici van vendre tot lo vendible, lo habitual quan un edifici tanque, i aquest va ser el detonant, va ser l'espurna, de dir, pues, amb el que hem dit abans de que alguna cosa s'hauria de fer, es va pensar que per què no Lleida podria tindre un museu de la joguina. Són joguines molt especials, molt valorades, tenen un valor sentimental i valor en tots sentits. Pràcticament és l'època de la joguina de llautó, la més valorada, la del cartó, pedra i fusta. A partir de l'any 1915-20 potser el llautó s'estabilitza, la fusta més aviat també, i augmenta molt el material de cartó-pedra. Els famosos cavalls de cartó, les nines... I podríem dir que en aquesta època era una època molt artesanal. A Espanya, de fet, teníem ja dos marques molt importants de joguina, com era la zona de Dénia, Ibi, com era pues, Rico i Pallà. L'evolució d'aquestes joguines, fins als anys 40, per dir-ho d'alguna manera, pràcticament era això, cartó-pedra, porcelana, llautó. En aquella època, a poc van entrant ja materials plastificats, no el plàstic, potser concretament com el que coneixem ara, però sí materials com baquelita, ja anaven fent la seva inclusió. Als anys 45-50 ja es veu molta joguina que té una part de llautó i una part amb aquest tipus de plàstic. Als anys 60, la dècada de 60 al 70, podríem dir que el plàstic ja entra amb força al món de la joguina, fins a l'actualitat. El que sí és important amb l'evolució de la joguina és que a partir dels 60, als anys 60-63, quan va, podríem dir, va entrar a la televisió, quan ja pràcticament veien la televisió, la joguina va tindre una gran influència d'aquest medi. No? Tots coneixerem pues, les famoses titelles de Hertha Frankel, bueno, que d'època eren molt conegudes. Per què? Perquè els diumenges hi havia un programa infantil només fet per Hertha Frankel, Gustavo Re, Franz Johann, i les protagonistes eren aquestes titelles, que precisament a la col·lecció hi ha una representació important en un teatret. És una de les peces que jo diria pues, importants. Més endavant, pues, també recordar la famosa família Telerín. No? També hi ha una gran representació de la gran quantitat de joguines que es van anar fent en aquella època. Quasi totes eren de fusta i algun tipus de material de plàstic dur, que també reflecteix l'evolució de la joguina a l'època. Amb cotxes, doncs, igualment, no? Veus els models de l'època i ja saps de l'època que són. No? Bueno, jo diria que hi ha moltes joguines, que si ara te les mires una estona, és com un llibre. O sigui, la informació que et traslladen, veus el disseny, veus els colors, veus els materials. Si agafes una nina, doncs veus perfectament com va vestida, des de les sabates, el pentinat. Te dona una informació al 100% de l'època, no? De lo que era inclús més avançat en aquell moment, amb materials i amb disseny, l'equivalent a l'actualitat. Per tant, la joguina doncs, té la seva importància. I
posem punt i final al programa d'avui. Nosaltres ens tornarem a veure demà, ja ho saben, a partir de les 7 de la tarda aquí puntuals al Connecta Lleida Pirineus. Adéu-siau.